Avui el Gaudeix de Festa no hem anat fins a Mallorca, no hem vingut fins a Gràcia, fins a Barcelona, per conèixer com celebren Sant Antoni i la festa dels Foguerons. Ara mateix està en plena efervescència la nit, però ha començat uns dies abans, precisament un dia abans han fet un concert al CAT, on ha pres part Mallorca i l'Alguer. Ho coneixem en el primer reportatge d'avui. El Festival Tradicionarius del Centre Artesà de Gràcia porta avui els cants tradicionals de l'Alguer i de Mallorca, una barreja de cançons populars i improvisades que demostra que encara hi ha punts de connexió entre aquestes illes catalanoparlants de la Mediterrània. Primer de tot ens uneix una llengua encara i també ens uneix un caràcter illenc. Ser illenc és una manera diferent, tal vegada, de veure el món. I crec que segurament ens uneix tota una història. Jo havia coincidit molt poc amb Cantador de l'Alguer i les seves músiques, les seves cançons, ens sonen molt familiars, com si els hagués sentides tota la vida. Per tant, això vol dir que hi ha un substrat que fa possible que aquest concert d'avui es pugui fer. De l'univers català. No, aquí volem les cançons tradicionals catalanes, les bàsiques i un poc també d'aquestes romances que un poc són similars a la cançó italiana. Perquè prenem tot, lliga tot la cançó algarisa. També si et dia és un dia fos, el m'adonarà. Les gloses, els cants de taverna o les jotes improvisades de les Terres de l'Ebre van estar a punt de desaparèixer. A l'entrada de la maquinària agrícola, la industrialització i els nous hàbits culturals i d'esbarjo van fer que aquestes cançons tradicionals transmeses oralment quedessin reduïdes al mínim. Però l'actual valorització d'aquesta tradició fa que les noves generacions agafin el relleu. Sí, es manté molt viva. Ha tingut tal vegada en aquests 50 anys sí que estava molt en decadència, sobretot la glosa com a tal, la glosa com a cant improvisat, però des de fa 10 anys o 15 anys han sorgit glosadors nous, joves, com jo mateix, que han fet possible tal vegada actualitzar temàticament, lingüísticament, allò que tractaven i que deien els glosadors i que ha fet que s'interessés gent jove per allò que dèiem. Per tant, la glosa ha de complir unes funcions socials que han de fer possible la seva pervivència. Si no compleix aquestes funcions, que era el que passava a la segona meitat del segle XX, per molt de factors històrico-polítics, és impossible que pugui viure. Per una cosa tenir sentit ha de tenir una funcionalitat. A un home de barbaria, d'un sentiment nacional a convertir una utopia. Jo també he vist l'Alguera. Jo la barberia canto sempre perquè què fas? Quan no hi ha de feitar qualsevol, prenc la guitarra i me poso a cantar. És normal, no? Què fas? Estic allí fermo? No, prenc la guitarra, la mandola i els països catalans tenen en comú aquestes cançons improvisades amb diferents noms i estils. Garrotins, corrandes, nyacres, patacades, cançons de cimbomba, glosses, aubades, cant d'estil o cant de pagès, cadascuna amb la seva tonada pròpia i particular, que antigament es feia servir per treballar al camp o per cantar a la taverna. L'ambient natural de la glosa és a la taverna, és al bar. De fet, durant aquests 10 o 15 anys de rejoveniment, d'impuls, de tornar a fer la glosa viva. Hi havia moltes glosades que eren, diguem-ne, institucionals, o glosades de teatre o de plaça, però que actualment un 90% es fa dins bars, que és el seu ambient natural. I qui són les transmissores de la cançó popular i tradicional sempre han estat les àvies, les padrines. Ja on descobert l'obra el vell i d'aquí també Mallorca i a veure què poden fer perquè la cosa no xorca. Perquè per identitat brilles i així no far mals que
que és un món dins dues illes, uns centres universals. No, jo l'he pres del meu mestre de barberia, no? Perquè com hi era anar-li la guitarra, la mandola, jo també he imparat sia a tallar els cabells, a fer l'afeitar i també a sonar. És una cosa quasi normal, ecco. Per els barbers a la llei tots canten o cantaven, ecco, antigament. A l'antiga societat, el cant improvisat era a nivell funcional un engranatge que pretenia educar i transmetre valors i al mateix temps exercia de vàlvula d'escapament per qüestionar qualsevol qüestió, que ja fos de jerarquies socials, hàbits culturals o de creences. En canvi, ara les necessitats han canviat i el món de la cançó improvisada ha agafat un impuls amb escola i trobades de cantadors que reivindiquen la dignitat del gènere i difonen els seus valors culturals. El glotador intenta sempre que tot tema sigui susceptible de ser glotat. Està clar que hi ha uns temes que són més tòpics i típics, com pot ser el tema polític i pot ser el tema eròtic o sexual. Aquests dos temes sempre són presents, però des de la circumstància més mínima que es pugui produir durant un glotat en el tema social més profund, el glosador de qualque manera està obligat a haver de cantar tot allò que el context ofereixi en aquell moment. Espero que faci també cançons socials, un poc qualcuna de protesta, qualcuna de contestació del lloc de la llei, no? Que succeeix un fet i li si riporta una cançó. Són cantastòrie antiche, no? Dels trobadores, encara un poc això hi és, perquè se racconten uns fets que succeeixen, però no el pots dir lliurement. I allora se fa una cosa sense fer els noms, però se racconta els fets. No? I ara sí, venim fins aquí. Estem a Gràcia, a Barcelona, on celebren els Foguerons de Sant Antoni a imitació dels que fan a Mallorca. Per què? Ho coneixem en el reportatge següent, aquesta tradició importada a Barcelona. Els foguerons són tradicionals de l'illa de Mallorca, però una curiosa història els va portar fins a Gràcia. L'enyor va ser molt més fort que els quilòmetres i la festa ja ha arrelat a Barcelona. Al vespre, xeremies vinguts de Mallorca recorren en cercavila la vila de Gràcia. S'acompanyen, això sí, dels grups de cultura popular graciencs. Doncs estem fent ara, celebrant la festa dels foguerons de Sant Antoni de Sa Pobla a Gràcia. Una festivitat que es celebra el 16-17 de febrer i de gener a Sa Pobla. Llavors, el 31, novembre, l'últim cap de setmana de gener, es celebra aquí a Gràcia. Doncs això és un cercavila que podríem dir que és dels Països Catalans. Tenim els xeremillers de Mallorca, tenim Diables també de Mallorca, tenim la Sacairada del Principat, tenim totes les colles de cultura de Gràcia i tenim un grup de dolçaines de València. Sí, aquesta activitat està dins del protocol festiu de la Vila de Gràcia i cada any és d'obligat compliment fer-la. Bueno, pues és tot un orgull doncs, que cada any es pugui fer aquesta festa d'unió de pobles, del poble mallorquí, del poble català, del poble graciec, és la unió dels Països Catalans. Tampoc és molt divertit la nevera mig buida. Només queda arròs. Final d'un altre dia sense acció. Tampoc és molt divertit estar pensant tota la nit a mi.
La plaça de la Virreina és un dels escenaris principals i allà ens hi trobem Antoni Torrents, que ens explica com va creuar el mar fins a Barcelona els Foguerons l'any 1993. Perquè l'any 93, jo en aquell moment tenia tres fills que estaven estudiant aquí a Barcelona i vivien aquí al carrer Verdi, juntament amb una amiga també farmacèutica mallorquina que fa 20 anys que residia aquí a Gràcia, varen comentar que per què no fer una festa, un fogueron, com fèiem a Sa Pobla, com fèiem a Mallorca, que fa molt d'anys que no hi havien anat. Bé, i així de senzill, i vaig anar al districte, vaig trobar el tècnic de cultura, en Pep Fornés, en aquell moment, que com a bon graciant li agrada la festa de carrer. El mateix va passar amb el regidor de districte, en Xavier Valls, en aquell moment, que va acollir molt bé la proposta aquesta que vàrem fer. Ve molta gent de Sa Pobla i molta gent de tot Mallorca aquí, perquè molts que tenen el seu fill que estan estudiant aquí aprofiten la vinentesa per venir. I després també veia molta gent que havia vengut aquí abans quan estava estudiant i que amb els amics que tenia de Barcelona, d'aquí de Catalunya mateix, ja és un dia de trobada per ell. Per jo, sobretot, ha estat una cosa a nivell personal molt enriquidora, el fet de conèixer més a fons la gent d'aquí de Barcelona, la gent concretament d'aquí de Gràcia, i donar oportunitat d'aquest intercanvi entre Mallorca i Barcelona i Catalunya en general, no, perquè encara que estiguem tan units en moltes coses culturals, de llengua i d'identitat, ens desconeixem un poc amb unes altres, i crec que aquest pont, s'estrenya aquests llaços, ajuda molt a unificar a tots com a poble. La festa té tres components bàsics: els propis foguerons, el ball i la música. I per la música, la part més espontània i curiosa l'ofereixen els glosadors. Versos improvisats a toc de cimbomba per parlar de tot el que es vulgui parlar. L'accent de ses illes omple les places de Gràcia, com la famosa plaça del Diamant. Ai, amb un rellotge de ball. Ai, amb un rellotge... Aquí hem fet un rotllo de ximbombers i cantam cançons de repertori. Hi ha gent de Sa Pobla que bé, sempre canten a les festes allà, saben milers de cançons, i després també donen pas a la improvisació, que és a dir, en lloc de cantar cançons fetes, les anem creant al moment, i amb aquesta melodia improvisem, i parlam del que passa aquí, de la festa, de política, de sexe, una mica de tot. Cada vegada se coneix més. Hi ha hagut molta retroalimentació d'estudiants que estan aquí, viuen aquí durant l'any, i clar, no podien viure les festes allà. I varen començar, bé, va sorgir fa 23 anys aquesta festa aquí, i ha anat cresquent i cresquent, i clar, primer se nodria d'estudiants de mallorquins que vivien aquí, però s'ha anat cresquent, de manera que hi ha gent catalans, gent de Barcelona, gent d'altres llocs, estudiants que viuen aquí de Mallorca i gent que ve expressament de Mallorca aquí per passar aquesta festa. És molt guapo perquè jo vaig estudiar 2 anys a Barcelona i vaig conèixer aquesta festa quan estudiava aquí. I vaig viure vespres molt especials. És això que t'explicava, que estem lluny de Mallorca i ho vivim aquí i és màgic. I d'ençà que me n'he tornat a Mallorca, cada any he vingut i ho visc amb molta intensitat. La tonada es repeteix en cada cercle i a la plaça de la Virreina, on ens hem trobat amb l'iniciador de la festa, ara s'hi balla. Les danses tradicionals mallorquines són les protagonistes. Les interpreta el grup Ballugall, de Pollença. Bueno, el que farem ara aquí dalt és una ballada popular, on hi haurà jotes, boleros, fandangos, mateixes i una bullanguera per acabar. És a dir, ball de bot de Mallorca. És un ball obert, de tota la gent que sàpiga ballar, pues, pot ballar. No? Sí, és el primer any que ens conviden, estan molt contents, a més coincideix
pujat a la presentació del nostre primer disc i ahir el vàrem estar presentant en un teatre artesà i bueno, molt contents d'estar aquí. I fins la matinada durarà aquesta rèplica, una festa calcada a la que es viu a diverses poblacions de Mallorca, com Sa Pobla. Una demostració més que el folklore és viatger, i fins i tot és un bon viatger. Qui diria que un model de festa de les illes podria importar-se amb èxit i arrelar la capital catalana? Doncs sí, i per molts anys.